Una dona va resultar greument ferida ahir a les 13:38 a la carretera B400, la que dona entrada a Gósol, venint des de Saldes. El vehicle, per causes que es desconeixen, va bolcar lateralment quan feia la rotonda i tres persones van quedar atrapades a l'interior sense poder sortir. Alertats els bombers, es van activar quatre dotacions del cos, un helicòpter del SEM, a més dels Mossos d'Esquadra i Protecció Civil. A les 14:42, la dona ferida més greu va ser excarcerada i atesa en una ambulància medicalitzada per ser traslladada posteriorment a l'Hospital Parc Taulí de Sabadell en helicòpter. Els altres dos ferits, de caràcter lleu, van ser traslladats en ambulància a l'Hospital de Berga. La normalitat, al punt quilomètric 24, no va tornar fins ben entrada la tarda, quan la grua va poder retirar el vehicle de la zona i els Mossos van obrir la carretera.